RP, com a referència ofensiva. Comentat abans ja, també, un arbre que va aconseguir la setmana passada, el Minitori empat a 4, gràcies al l'errada, ara de poc a Somatxa, Toni de la Fanta, el primer defensor Massa del porter, la deixa enrere cap a Pepe, que marca el primer gol del partit, s'avança la metlla de mar. Al minut 25, ja de la primera part, el gol de Pepe. Després una bona jugada individual de Toni Calafat, marxant del defensor, marxant del porter, deixant-li el gol pràcticament fet a Pepe, que no l'ha hagut d'empènyer la porteria de Pau Prades. Estava ja totalment venut i fora de la porteria. L'avança el conjunt visitant al minut 25 de la primera part. Gol de Pepe, Santa Bàrbara 0, Ametlla de Mar 1 i el Municipal. La pilota recupera la recupera de nou el conjunt militant. La passada de Pepe, que busca el xut de la frontal de l'àrea, la combinació entre Pepe i Xavier Pagès ha estat bona a la frontal. Succionala de Pepe amb l'esquerra, amb l'interior col·locat a la base del pal dret de Pau Prades, que no fa absolutament res per evitar el segon gol del partit, el segon gol de la Metlla, aquí al Municipal Santa Bàrbara 0, a Metlla de Mar 2, ja 41. La primera part, el segon gol del partit, Pepe. Està la centrada, l'esquerra, la jugada de Santa Bàrbara, l'acaba Pepe, l'interior de l'àrea sud, de Pepe, gol de la Metlla, de nou, boníssima la jugada d'estratègia, marca Samuel, el tercer de la Metlla de Marto, just al 46, d'esta primera part, intenta afegir la Metlla de Marto, pràcticament sentència. Santa Bàrbara 0, a Metlla de Mar 3, està ben dient, està la Pepe absolutament sol. La jugada de l'estratègia, sortit en tònica, la pot tenir just la jugada, segona instància, Pepe, entrada, just, d'aquest, el segon pal, Samuel, per 0-3, davant la Metlla de Mar, Pepe ha fet els dos primers, el mateix ha fet l'assistència del tercer, Samuel, finalment, Genís, entrada cap a l'interior de l'àrea, no la pot controlar, Cristian, en segona, penal, l'àrbitre que ha xiulat penal sobre Cristian Araza quan intentava el remat des de l'interior de l'àrea. Jugadors de la Metlla de Mar, el propi Cristian, xiulat contra el jugador de la Metlla, la veritat és que des d'aquí no ho hem vist molt, molt clar, en tot cas Cristian intentava rematar la mitja volta, que sembla que algun jugador de la Metlla contactar quan intentava el xut, que li havia sortit mossegat, era el mateix Cristian, que intenta, sortat a Cristian amb la seva cama dreta, enganya totalment a Nelson, marca el primer gol per al Santa Bàrbara, Cristian Araza, al minut ja passat 40 d'esta segona part, retallant distàncies del conjunt local, per el gol de Cristian Araza de penal, que situa l'1-3 al marcador. De Cristian Araza ja aquesta temporada. La canta de la centrada directament a l'interior de la gestió. La porter en xut de Xavier Araza, la pilota que rebota el pal. De nou, la jugada en segona instància. El remat des de l'interior de l'àrea. Araza, Xavier Araza. Nelson. Cap company, acaba atrapant de nou Nelson, quan ara sí ja l'àrbitre, el senyor Jaume González Parra, assenyala la finalització dels 90 minuts, victòria important per a la Metlla de Mar, supera a Santa Bàrbara en la classificació.